Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Dilluns, darrer dia de Festa Major a Sant Andreu de la Barca, començava amb la posada en marxa del nou autobús que connectarà Castellbisbal amb la ciutat, una línia que ens acostarà ja a les línies de rodalies de Renfe. La posada en marxa va anar a càrrec dels alcaldes de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, i de Castellbisbal, Joan Playà. El bus connectarà a 2 municipis i, com diuen els alcaldes, ara són 2 municipis que es podran mirar als ulls. Per Sant Andreu de la Barca representa que els nostres estudiants podran anar a l'Autònoma amb un temps molt més reduït, un terç del que ara tarden en arribar, que alguns dels nostres treballadors podran anar al polígon sense necessitat d'agafar el cotxe, utilitzant aquest autobús, i també que podran anar a Castellbisbal. Ara parlava una senyora que deia: jo tinc els meus nets a Castellbisbal i m'anirà de conya perquè podré anar a veure'ls. Perfecte. Ha estat un projecte que portem molts mesos, Joan? S'ha treballat, jo crec que quan hi ha voluntat per les dues parts les coses al final fructifiquen. Després hem comptat també amb el Departament de Ports i Transports de la Generalitat, que també ha estat sensible a la demanda que fèiem als 2 municipis, i avui comença. També, per part de Castellbisbal, els veïns guanyaran en serveis. Hi ha molta gent de Castellbisbal que ve a Sant Andreu de la Barca a fer compres a diferents establiments d'aquí i a fer altres qüestions. Penso que és obrir-ho i apropar un poble que estem tan a prop, com he dit abans, a tocar, i que estem tan lluny en quant a transport públic. I per tant és apropar la població del nostre municipi de Castellbisbal també a la població de Sant Andreu de la Barca. Una vegada inaugurat de forma protocolària amb cava, per part dels 2 alcaldes i els diversos regidors que han assistit a l'acte, s'ha convidat els veïns que han volgut a fer un recorregut inaugural.